El càmping La Ballena Alegre està ubicat a la Reserva Natural dels Aiguamolls de l'Empordà, a la Badia de Roses, en un entorn magnífic de recursos naturals inesgotables. A La Ballena Alegre ja fa temps que apostem decididament per reduir la petjada de CO2. L'energia geotèrmica alimenta una bona colla de serveis del càmping. 1.000 metres quadrats d'espais polivalents que abans anaven en gas, ara funcionen exclusivament amb energia renovable. A la sala d'energies renovables arriba l'aigua dels pous a una temperatura constant de 16 graus durant tot l'any i les bombes de calor geotèrmiques s'encarreguen d'escalfar-la o refredar-la. Quan la geotèrmia genera aigua freda per les necessitats del càmping, aquest procés retorna una producció d'aigua calenta que podem aprofitar per injectar-la a les piscines integrades a l'entorn. Així en suavitzem la temperatura sense cap cost addicional i podem allargar-ne l'ús estacional, per exemple, fent classes de submarinisme. La zona del bar i la dels restaurants també tenen relació amb les energies renovables perquè estan climatitzades gràcies a la geotèrmia. Així són més acollidores tant per als clients com per al personal del càmping. A més, els aliments també són sostenibles. A La Ballena Alegre són conscients que la proximitat és un valor. Aquestes etiquetes indiquen que el producte és de quilòmetre zero, cultivat, elaborat o pescat prop del càmping i, per tant, de màxima qualitat. També hem previst que al terrat del supermercat i dels restaurants s'instal·lin plaques fotovoltaiques per reduir dràsticament l'energia destinada a fer funcionar la geotèrmia. Cada cop hi ha més famílies que venen al càmping amb vehicles elèctrics i hem d'incentivar que cada cop en siguin més. Per això, hem instal·lat punts de càrrega ràpida, gratuïta. També en disposen d'individuals als Edavesa, que són probablement els primers bungalous europeus sostenibles amb energia solar. Disposen de panells fotovoltaics, d'una bateria que acumula energia de dia per aprofitar-la de nit i una bomba aerotèrmica per obtenir el màxim confort amb el mínim consum. A més, estan equipats amb un sistema de control automàtic de clima que ajuda els clients a obtenir el màxim confort amb la mínima despesa. Els tamarius són bungalous adaptats per reduir despesa energètica on hem aplicat la mateixa tecnologia que els Edavesa i fins i tot hem anat un pas més enllà. I hem instal·lat un sistema de climatització amb geotèrmia individual per extreure dades de consum i comparar-les amb la dels altres bungalous. L'aigua del càmping també és de proximitat, gràcies al fet que aquesta és una zona privilegiada d'aqüífers. Els 200 treballadors del càmping disposen d'una ampolla de vidre per omplint els dispensadors d'osmosi, un sistema que també s'ha implementat en 2 restaurants i en el menjador del personal. La zona dels sanitaris també és sostenible, amb detalls que poden passar desapercebuts, com ara les piques o els rotlles de paper higiènic fabricats per una empresa de proximitat molt a prop d'aquí, que garanteixen la seva fabricació que deixen una empremta nul·la de CO2. Prendre consciència és la manera més sostenible de contribuir a la sostenibilitat. Un exemple ben senzill és reciclar amb el suport d'aquests contenidors que estan distribuïts per tot el càmping. Acabar aquest recorregut fent un te és una bona manera de condensar tot el que us hem explicat. Aigua i energia de proximitat, que s'han emmagatzemat durant tot el dia a les bateries per fer funcionar la vitroceràmica o el rentaplats. I aprofitar la fresca de la terrassa i que encara queda claror, per no haver de malgastar ni llum ni aire condicionat. Perquè bona part de l'estalvi energètic no només depèn de totes les fonts renovables que hem vist. La cultura de l'estalvi energètic i la responsabilitat personal són la clau. Per això mimem i recompensem les famílies que fan el millor ús d'aquest servei que posem al seu abast. Perquè fins i tot de vacances podem contribuir a preservar el nostre planeta.